Mireu, com aquesta setmana us he deixat preparats uns exercicis del llibre de les pàgines 125 a les pàgines 128 de matemàtiques, us volia fer aquest vídeo per parlar-vos una mica del temps. En l'anterior vídeo que vam veure vam estar parlant de les hores i jo sé que heu fet alguns exercicis i ho aneu entenent bastant bé. Llavors anem a fer un repàs una mica del que és el temps, d'acord? Que és una cosa que també trobareu sobretot a les pàgines 125 i 126 del llibre de matemàtiques, d'acord? Anem a fer un repàs de coses que ja sabeu. Diu, un any té 365 o 366 dies, que és el temps, com podeu veure a la imatge, que triga la Terra en donar una volta sencera al Sol, d'acord? Recordeu que la Terra pertany al sistema solar i tots aquests planetes giren al voltant d'un únic astre, que és el Sol, d'acord? Per tant, per fer tot aquest tomb, triga 365 dies o 366, i fixeu-vos-hi. Diu, aquesta volta és que no és exactament de 365 dies exactes, sinó que en realitat triga 365 dies i 6 hores més. D'acord? Per ser exactes són 5 hores i 48 minuts, una cosa així aproximada, d'acord? Però diríem que són 365 dies i 6 hores més, d'acord? Llavors, què passa? Que si cada any que passa anem sumant aquestes 6 hores i 6 hores i 6 hores al cap de molts anys, hi haurà algun d'aquests anys que sigui o més curt o més llarg, d'acord? I això s'hauria de solucionar. I com ho hem solucionat? Doncs d'aquesta manera. Diu, per això, en lloc de dir que cada any té 365 dies i 6 hores, el que fem és que guardem aquestes 6 hores que li sobren a cada any, que li sobren entre cometes, i al cap de 4 anys afegim un dia més al calendari. Clar, si cada any són 365 dies i 6 hores més, d'acord? El primer any són 6 hores. El segon any són 12 hores, 6 més 6. Quan en portem 4, ja haurem acumulat 24 hores, és a dir, hauríem acumulat un dia més. Per tant, què fem? Diem que cada any té 365 dies i cada 4 anys hi ha un dia d'aquest any que li afegim un dia més. Sí? Hi ha un mes d'aquest any que li afegim un dia més. Llavors, hi ha 3 anys de 365 dies i a l'any que fa 4 li afegim un dia més, en té 366. I aquests anys s'anomenen anys de traspàs. Val? Quins anys de traspàs hi ha? Doncs mireu, per exemple, el 2008 va ser any de traspàs, per exemple, perquè va tenir un dia més. El 2008, després el 2012, el 2016, el 2020... Per exemple, aquest any que hem viscut, que estem vivint, és un any de traspàs, és un any que té un dia més. O el 2024. Mireu, els dies de l'any es distribueixen en 12 mesos, això ja ho sabeu, i els mesos en setmanes. I cada mes té entre 4 i 5 setmanes. Si us hi fixeu en aquest calendari ho veureu bastant clar. Sí? Cada setmana consta 7 dies i cada dia de 24 hores. I aquí hi diu, el nostre és un calendari gregorià. D'acord? Què vol dir aquesta paraula tan estranya? Diu que un papa que es deia Gregori fa molts anys, al segle XVI, va decidir canviar el calendari. D'acord? El calendari estava organitzat d'una manera i va decidir canviar-lo. I actualment aquesta manera d'elaborar els calendaris és la que s'utilitza a la major part del món. D'acord? Hi ha altres llocs del món que utilitzen tipus de calendari diferents. Sí? I anem a veure algunes curiositats d'aquest calendari. Sí, abans de parlar una mica de les hores, sí, abans de fer una mica de repàs, algunes curiositats sobre el calendari. Diu aquí, alguns mesos de l'any estan dedicats a déus romans, com el mes de març, que està dedicat al déu Mart, el déu de la guerra. Si us en recordeu a la classe, un dia vam parlar dels dies de la setmana, que molts estaven dedicats a déus i deesses de l'antiga Roma o de l'antiga Grècia. Sí? Doncs alguns mesos de l'any també estan dedicats a alguns d'aquests déus. O, per exemple, els romans van decidir dedicar 2 mesos a 2 emperadors que eren molt famosos, sí? Molt cèlebres. El juliol, el mes de juliol, el van posar, sí? D'alguna manera se'l van, entre cometes, se'l van inventar. Van posar aquest mes de juliol i el van dedicar a l'emperador Juli Cèsar, d'aquí la paraula juliol, de Juli Cèsar. I l'agost el van dedicar a l'emperador August. Sí? I diu aquí, els mesos de setembre, octubre, novembre i desembre s'anomenen així perquè fa segles
Aquests eren el 7è mes, per exemple, d'aquí ve setembre, de septem. Septem és 7 en llatí. Per tant, eren el 7è mes o 8è mes, october, sí? Per tant, algun d'aquests noms ve del llatí. Fixeu-vos ara en una cosa que ja vam treballar en el vídeo anterior, d'acord? Diu, cada hora té 60 minuts, això ja ho sabem, i cada minut té 60 segons. I és un sistema, com vam dir, sexagesimal, perquè per comptar el temps es fan grups de 60, es fan paquets de 60, sí? Una hora són 60 minuts, un minut són 60 segons, són paquets. I diu aquí, una hora són 60 minuts, un minut són 60 segons, i ara aquí hi ha una pregunta, diu, una hora, quants segons són? Fixeu-vos-hi, Una hora són 60 minuts i un minut són 60 segons. Una hora, quants segons seran? Doncs fixeu-vos bé en l'operació que haurem de fer. Diu aquí, 60, sí, 60 minuts, que té una hora, multiplicat per 60 segons que té cada un d'aquests minuts, sí? 60 minuts multiplicats per 60 segons que té cada minut. I això ens donarà com a resultat 3.600 segons. És a dir, quan ha passat una hora, en realitat també han passat 3.600 segons. I amb aquest tipus d'operacions també podem calcular altres coses. Per exemple, mitja hora són 30 minuts. Quants segons seran? Doncs 30 minuts multiplicat per 60 segons que té cadascun d'aquests minuts. És a dir, que quan ha passat mitja hora han passat en realitat 1.800 segons. O, per exemple, en aquest exemple diu un dia, 24 hores, quants minuts seran? Sí? Doncs, si un dia té 24 hores, quants minuts són? Haurem de fer aquesta operació. 24 hores multiplicades per 60 minuts que té cadascuna d'aquestes hores. Per tant, 1.440 minuts. En un dia, imagineu-vos, quan hem viscut un dia hem passat en realitat 1.440 minuts. Sí? I si volguéssim encara més calcular els segons que té un dia, què hauríem de fer? Hauríem de multiplicar 1.440 minuts per 60, d'acord? Per tant, en un dia hi ha moltíssims minuts i moltíssims segons. Molt bé, diu aquí, com calcularíem quants dies han passat, imagineu-vos, des que vam deixar d'anar a classe. Imagineu-vos que algú vol calcular des de l'últim dia que vam deixar d'anar a classe fins al dia que esteu mirant aquest vídeo, quants dies han passat. Sí? Això ens anirà molt bé per un exercici de la pàgina 125, per l'exercici 20, d'acord? Això ens ajudarà a entendre una mica. Us vaig explicar quins passos hauríem de seguir. El primer pas seria, pensem, quants dies té cada mes, sí? Vam deixar d'anar a l'escola al març, ha passat l'abril i ha passat una part del maig. Març tenia 31 dies, abril en tenia 30 i maig en té 31. Aquesta és la primera part. La segona part seria, pensem, quan faltava perquè acabés el mes de març quan vam marxar? Si us en recordeu, vam deixar d'anar a l'escola el 12 de març. Com que març té 31 dies, hem de restar 31 dies que té el març menys 12 dies, que ja havien passat del mes de març, en quedaven 19. Sí? Faltaven 19 dies perquè acabés el mes de març. Val? Per tant, ja sabem quants dies del març hem de comptar i tot l'abril també haurem de comptar, no? Perquè en tot l'abril no hem anat a l'escola, no hem anat a classe físicament. I l'última cosa que ens falta per saber diu, sumem el 19, que són els dies que faltaven perquè acabés el mes de març, 30, que són els dies que té abril, i en aquest últim número hi he posat 18. Sí? Imagineu-vos, per exemple, que jo estigués mirant aquest vídeo el dilluns 18 de maig. Quants dies de maig han passat? 18 dies. Sí? Per tant, si esteu mirant aquest vídeo el dilluns 18 de maig, hauran passat 19 més 30 més 18, hauran passat en total 67 dies. Sí? Si el mireu un altre dia, doncs en lloc de 18 hauríeu de sumar-hi el dia del mes en el que esteu. El dia 20, el dia 22, etc. Sí? Aquesta operació, aquest tipus d'operacions són molt útils per calcular a vegades coses per les que sentim curiositat. Sí?
Fixeu-vos que amb això que us acabo d'explicar sobre les hores, sobre els minuts, sobre els dies, sí? Podríem calcular coses com per exemple aquestes. És a dir, quants dies falten pel meu proper aniversari? Imagineu-vos que vosaltres ja heu celebrat el vostre aniversari aquest any, o no, i voleu calcular quants dies us falten. D'acord? Doncs podríeu fer servir aquests tres passos que us he explicat abans. Mirar en quin mes esteu, quants dies falten perquè acabi el mes, i anar sumant fins a arribar al dia del vostre proper aniversari. O, per exemple, imagineu que algú volgués saber quants segons té un dia, que havíem dit abans, quants segons té un dia, o quants segons té una setmana. Imagineu-vos que algú hagués viscut una setmana sencera i volgués calcular quants segons han passat. Doncs ho podríeu calcular d'aquesta manera amb tres senzills passos o fent servir les multiplicacions que us he ensenyat abans. O, per últim, per exemple, quants dies exactes han passat des que vaig néixer? Imagineu-vos, des que vaig néixer, des del dia que vaig néixer fins ara que estic veient aquest vídeo, quants dies exactes han passat? Sí? En aquest cas hauríem de sumar o multiplicar, més fàcil, multiplicar 365 dies que han passat cada any, o 366, comptant els anys de traspàs, i multiplicar-los pels anys que han passat, i a més sumar-li els mesos de l'any que fa que han passat, no? Per tant, podríem saber fins i tot quants dies han passat des que vaig néixer. O, encara més, quantes hores he viscut. Sí? Són preguntes que us poden ser interessants si les voleu un dia calcular. D'acord?